Mireu com rebia la pilota a l'altre. Mireu, venia la bola així, feia op, mireu. Què feia Baggio? El mateix. Val allò, estava marcat aquí amb el punta, bola anava a pet, feia op, aquí. Venia aquí i anava. Mai rebia l'esquena això que fan molts aquí amb la veta de mai. Un altre jugador va dir, Hagi, tot el contrari. Bola anava a l'esquerra? Ah, va a l'esquerra. Sempre rebia, de punt. La de l'esquerra, ell venia aquí, de punt. Quina visió tens aquesta? Veu quina visió tinc? Mireu. Pega-te les ulleres tan baix que té. Pega això, perfil.